Gràcies. Moltes gràcies, de debò. No m'ho mereixo. Gràcies, de debò. Gràcies. No m'ho mereixo, de veritat. Si m'ho mereixés, us ho diria. Bueno, una mica sí que m'ho mereixo, què cony. Està passant, és TV3 en directe, 1:15 de 9. Avui volem parlar del tema que més preocupa Catalunya i que ocupa les portades dels diaris esportius d'avui. La sequera, eh? Sequía. Sequía, estan secos. Fins i tot el diari As, treuen Lewandowski mirant al cel, preocupat per la pluja. Els culers també estan preocupats per la sequera, però per la sequera de Lewandowski, justament. I del Barça, quin avorriment, el Barça. Després parlarem de la roda de premsa de Joan Laporta sobre el cas Negreira, però primer parlem de la sequera important, la de l'aigua. Perquè és que no plou, senyors, no plou, no hi ha manera. I un dels grans problemes derivats de la sequera són els incendis. El cap de setmana n'hi ha hagut dos d'importants. Un entre... No ho sé fer, això. Jo com no sé com ho fa el Tomàs Molina. Aquest entre el Rosselló i l'Empordà, a la frontera entre Espanya i França, i l'altre a la franja de Ponent. A dos extrems, com veieu, del país, potser en tots dos casos el foc avançava, però ha fet marxa enrere quan li ha dit que per entrar a Catalunya li feia falta el nivell C de català. I ha dit... Jo aquí no ardo. Saps? En fi. No. Nosaltres som molt punyeteros amb l'idioma, eh? En fi, ahir el risc d'incendi a Catalunya era molt alt a gairebé tot el territori. Fixeu-vos en aquest mapa, espanta molt, eh? Què us espanta més, el risc d'incendi o que Catalunya sembli la bandera d'Espanya? En el que portem d'any, els bombers han comptabilitzat gairebé 500 focs. 500 incendis forestals. Catalunya ara mateix és molt inflamable. Fins i tot el paveter de l'estadi de Montjuïc sencer sol, sense que ningú fes res. Com ja va passar el 92, per altra banda. Vaig apretar un botó. Per responsabilitat, els bombers han decidit que enguany no publicaran el típic calendari calentorro. Perquè no hi hagi incendis, eh? Per la mateixa raó, Pedro Pascal tindrà prohibida l'entrada al país. Sobretot vestit de bomber, perquè llavors ja entraríem tots en combustió espontània, saps? La situació als boscos és molt complicada, ara mateix, i es podria complicar encara més a l'estiu, com explica el cap dels bombers de la Generalitat. El problema és que si no plou amb aquesta sequera acumulada, entrem en una situació que no hem vist mai. Haurem d'actuar diferent, però haurem d'actuar sobretot com estem ja fent els últims anys. Havíem de prioritzar, i per tant, que no tots els incendis hi abocàvem tots els recursos. O sigui, amb diversos incendis simultanis, els bombers hauran de triar. Caldrà prendre decisions difícils. Què deixes que es cremi, Girona o Tarragona? No sé, a Tarragona hi ha la petroquímica i pot petar tot, però és que Girona és tan maco. Però també està plena de gironins. Vull dir, no sé, sacrifiquem Girona, però salvem el celler de Can Roca. Bé, quin dilema. El més preocupant és sentir el cap dels bombers dient que entrem en una situació que no han viscut mai. Perquè últimament els bombers els hem vist fer coses inimaginables. Per exemple, a Madrid, a treure un Crist en processó. Per ordre de l'Ajuntament de Madrid. Jo no... O sigui, arriben 2.000 anys tard, no? No sé, a més, no veus la relació. Si portessin una Joana d'Arc, la cosa, m'entens, tindria més sentit. Però vaja, no patiu. Sigui quina sigui la situació extraordinària, els bombers no es rendeixen mai. Aquí en teniu una prova gràfica, eh? Fixa't. Jo crec que el de la dreta tenia ganes de fer un boca a boca com fos. És a dir, avui pillo. A banda dels incendis forestals, la sequera està afectant de manera especialment greu el camp i els agricultors, que estan en un moment crític. El canal d'Urgell, el que rega més hectàrees a Catalunya, demanarà la declaració de zona catastròfica. Alerten que, si no plou, la setmana vinent decidirà tancar el rec a final del mes de maig, cosa que provocarà pèrdues milionàries.
Els pagesos necessiten que plogui urgentment, si no hauran de canviar els camps de cereals per camps de cactus. I els nens de Catalunya hauran d'esmorzar xococactus. Ara, sense espines! La falta d'aigua ha obligat el govern a apostar molt fort perquè arribi aigua regenerada a l'aixeta de casa. Això ens genera preguntes, com, per exemple, aquesta aigua ve del mar? No, ve del clavegram. Llavors, l'aigua regenerada és com beure pipí? No, però sí. Però no, no. L'aigua no tindrà gust d'espàrrec. Tranquils. Millor posem un vídeo que ens ho expliqui. L'aigua de l'aixeta que utilitzem a casa va al clavegram. Passa per una depuradora on se n'eliminen els contaminants i com que no és prou bona per beure, es torna al mar o al riu. Però una part d'aquesta aigua va a una estació regeneradora que la desinfecta i la filtra. Aquesta és l'aigua regenerada. Es pot utilitzar per regar conreus, per la indústria o per usos recreatius. O pot tornar directament també al riu. D'aquí la capta una potabilitzadora, torna a ser aigua d'aixeta. Exactament. Aquesta és l'aigua que a partir d'ara veurem més. La part bona pels de Barcelona és que no tindrà pitjor gust que la d'ara. De fet, si passa per la claveguera, potser agafa algun regust millor. La podríem embotellar i dir-ne Solan de Ratas. Ara mateix es calcula que l'aigua regenerada que es consumeix a Catalunya només representa el 10% del total. El govern vol que arribi aquest percentatge al 20%, però tot i així quedaria molt lluny del percentatge que hi ha al País Valencià i a Múrcia. A Múrcia el 95% de l'aigua és regenerada i els murcians estan perfectament. Voten bastant a Vox, però no està clar que sigui per això. No, potser no té res a veure. Es preveu que d'aquí al 2028 entraran en funcionament 27 plantes regeneradores més. Fins aleshores seguirem patint la sequera. I qui sap si el cultiu autòcton de Catalunya més famós i popular aviat serà el megawatt. Això és el que està passant. Gràcies. T'agrada l'Està passant? Vine de públic i gaudeix-lo en primera persona. Que no t'agrada, doncs vine de públic i digue'ns-ho a la cara. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Ja és aquí en Jair Domínguez. Benvingut, Jair. Bé, moltes gràcies. Bona nit, Toni. Bona nit, Jair. Com has avançat a l'inici, avui Joan Laporta ha sortit a donar explicacions pel cas Negreira en una roda de premsa que ha sigut més avorrida que el Getafe-Barça d'ahir, que semblava una pel·li de Abbas Kiarostami. No sé qui és, però ja m'avorreix el nom. Ja t'hauria de donar pistes. El president del club va començar la roda de premsa així, com si fos un concurs de la tele. En una d'aquestes caixes, te'n recordes el joc aquell? De les caixes, sí. Euros, euros, dubidú. Sí. Doncs en una caixa hi ha documents molt reveladors, però en l'altra hi ha unes claus d'un cotxe. Quina escolliu, nois? Segur que no voleu la vermella? No, l'altra. És broma, sisplau. En aquestes caixes hi havia una cosa més cara que tot un concessionari de Lamborghini. Els informes de Negreira. Els famosos informes de Negreira. Qui és Negreira? Qui és Negreira? No hi ha temps per explicar-ho. No hi ha temps. Els ha portat per demostrar que existeixen i que per això es pagaven diners a la seva empresa. Això sí, uns informes que han costat 7,3 milions d'euros. Carai. 7,3 milions d'euros, uns informes, eh? Uns informes en paper, eh? Paper, eh? Paper i... paper imprès. Sí. Sense gràfics ni PowerPoint. No, lletra. Lletra. Tants diners que aquests informes podrien jugar com a extrem al Barça. El nou fitxatge, Informinho. No es mouria menys que Ansu Fati, aquest senyor, eh? Sí. En fi, Laporta s'ha defensat dels qui acusen el Barça de pagar per rebre ajudes arbitrals i ha dit que el cas Negreira vol destruir un dels símbols identitaris catalans. Pagar de més. El símbol de pagar molt a Madrid. Sí. I no rebre cap ajuda a canvi, que això sí que és més sagrat que la Moreneta. Això ho portem aquí, aquí. Però ha explicat per què els informes valien el que valien o... se li ha escapat aquest detall? Ha parlat molt bé. Ha dit i la claredat doncs és una altra cosa. Canviem de tema perquè aquest cap de setmana s'ha parlat molt de l'esportista Beatriz Flamini, que ha batut un rècord mundial en passar 500 dies tancada a una cova. Voluntàriament. Sí. Voluntàriament. No s'ha hagut de pagar rescat ni res d'això. Tranquils.
La cova estava situada a la costa tropical de Granada. Ja se sap que després de visitar l'Alhambra el millor pla per fer a Granada són 500 dies sota terra. Ui, sí. Perquè... És molt maco, el subsol de Granada. Perquè a l'estiu fot una calor allà que no s'hi pot estar, en canvi, sota terra. Però què en treu, aquesta esportista, de fer això, 500 dies en una cova? Per començar, si algú li diu no saps qui és Zelensky, que fa, que portes un any tancada a una cova, ella dirà sí. aquí ho diu. I després que gràcies a ella s'ha pogut estudiar científicament la repercussió mental d'estar un any i mig totalment aïllada. Jo no sóc científic, però si decideixes fer 500 dies de cavernícola experience, voluntàriament, sí, potser la repercussió mental ja la duies de casa. No busquem coses científiques, tampoc. Bueno, potser buscava trobar-se a si mateixa, que és pràcticament l'únic que pots trobar si estàs tancat en una cova, no? Tu mateix. Jo tinc dos dubtes. Endavant. Com s'alimentava, sí, i què feia amb els excrements? I espero que la resposta no sigui la mateixa. En els dos casos. No, però gairebé. Ella deixava els excrements en un punt de la cova, sí, i un equip els recollia i li donava menjar. Un intercanvi que en aquest context està molt bé, però si us l'ofereixen a Wallapop no l'accepteu. Si no. Al tanto, hi ha de tot. Però és com demanar menjar delivery. Sí. No? Que un, sí, repartidor et porta menjar i a ell, a canvi, li paguen una merda. Doncs és això. Han posat més bons acudits a mi que tu, així avui. Funciona, així funciona. Bé, perquè públic compromès avui, aplaudint. Públic aplaudeix a l'anticapitalisme. Però aquesta fita no ha estat exempta de polèmica, perquè resulta que a Flamini se li va espatllar el botó per demanar ajuda i va passar 8 dies fora mentre li arreglaven. Ah, llavors són 500 menys 8, eh? No, ara no ens posarem a restar, però això posa en dubte el seu rècord. Però no, estableix un de nou, el de l'ampista que triga més dies a arreglar un puto botó. Nano, que... Això sí, hem de dir que l'esportista va mantenir-se incomunicada també durant aquests 8 dies. A més, la gesta en si té molt de mèrit, no us en foteu, perquè... Jo també vaig acceptar el repte d'estar 500 dies aïllat al meu camerino. Podeu veure? 500 dies aïllat del món, bufar i fent polles. Prou! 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 On és el mòbil? He d'insultar algú a Twitter! Ah? Quina poca paciència! Era un neguit. Un neguit existencial terrible. No puc. 10 segons, tio. No m'agrada, però ja m'estic preparant pel següent repte. 500 dies a Twitter sense rebre una amenaça de mort. I de moment porto 8 minuts, ben bons. Si vols te'n faig una jo, eh? Sí. A mi no em costa res. Sí que no tinc cap de teva, encara. Gràcies, Jair Domínguez. I donem la benvinguda a Oye Sherman. Que la Oye Sherman, com que és la veterana de l'equip, és la que ens porta coses d'antes, una mica. D'antes, sí. Has visitat l'arxiu de TV3? He visitat l'arxiu de TV3, Toni, però tinc una predicció... Ah, sí? Sí, que té bastants números de complir-se, i és que segurament aquest diumenge serà Sant Jordi. És possible. A veure... És possible. Frase agosarada... Sí, ho sé, en soc conscient, però el món és dels valents. Sí, per valents entenem multimilionaris. Ara has de dir si plourà també o no. Això sí que valdria diners. Mira, saps què passa, Toni? Que no plourà. Perquè jo no venia aquí a treure una exclusiva així escandalosa, però ho faré. El que va passar va ser que els llibreters, veient l'aiguat de l'any passat, van fer un conjur, van cremar una pota de cabra i 666 albarans defectuosos i van demanar que no plogués mai més. I aquesta és la raó de la sequera que estem vivint a Catalunya! Ah, és culpa dels llibreters! Correcte. Déu meu. Per què te'n refis dels llibreters? Sí, sí. Semblen tan bona gent, tu. Llegeix-te això. Tu no diguis res, Jair, que tu estàs també de llibres. Jo, els llibreters, jo als peus dels llibreters sempre. Però, si és veritat això de la sequera... Hi ha una mica això de Sant Jordi, que és com el Sant Valentí de la superioritat moral catalana. Una mica, no? Nosaltres som millors perquè regalem llibres. Sí.
Ens ho creiem una mica, sí. Quin calbot tenim, a vegades, eh? En fi, un cop fet el periodisme sobre els llibreters Gate, que ningú s'atreveix a destapar, he vingut a portar, com deies, material de l'arxiu de TV3 sobre Sant Jordi. Atenció a una proposta de l'any 98 que va decidir que calia innovar. Tanta rosa, tanta rosa. El gel representava el seny i les roses la rauxa. Dues columnes de gel farcides de roses feien de porta cap a una parada molt sorprenent. Un altre dels elements importants va ser el fum. Mentre que l'encens cremava barrejat amb pètals de roses, una columna de fum coronava les piles de gel. El hilo carbónico con el agua hace la reacción y entonces provoca todo este vapor de agua, todo este humo blanco. Es una pira màgica. Ja, ja, sí, sí. Com que màgica? Acabes d'explicar literalment per què surt fum. A qui pretens enganyar? Érem aquí fa 3 segons, no? Quan ho has dit. Clar, tu passaves per allà per aquell racó de Barcelona i sorties fet d'una secta. No sé de quina, però una secta. Hi havia fums, hi havia pilars... Que era gel de mentida, Toni. Perdó, perdó. No són les roses, són les roses. Ai, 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 això sí que era un conjur. Semblava un conjur de debò. Clar, és a dir, home, com dir que no t'agrada Sant Jordi sense dir que no t'agrada Sant Jordi, no? Doncs muntant aquesta mena de lluvia d'estrelles per pingüins o fent-te de Ciutadans, no? Que demana una lectura a Terrassa per Sant Jordi del Quixot. Ah, molt bé. Sí. Ah, home, i tant. I ara hora, no?, que algú posés en valor aquesta joia amagada de la literatura catalana. Sí, sí, tant. El gran oblidat, senyor, de la literatura. El Quixot de Mercè Rodoreda. Exacte. I per l'11 de setembre, un macroxotis a plaça Sant Jaume. Ara, home, ara. Més imatges, aquestes de 1985. Aquesta tarda, les Rambles eren plenes de gom a gom. Una de les novetats del dia del llibre d'aquest any és que s'ha donat una butlleta per a participar en un sorteig d'ordinadors i lots de llibres, a més del ja tradicional descompte del 10%. Val, més enllà del sorteig d'ordinadors, que entenc que la cosa anava de llibres, però li feia més il·lusió un ordinador, sóc jo o així no s'agafa un porró? No? No s'agafa... No, no. No, però és el que més et preocupa d'aquesta imatge? Clar, no. A mi el que em preocupa és que a darrere tens un tio tocant el violí. És que sembla un Sant Jordi del segle XVI. A Irlanda. És un Sant Jordi cèltic. Tampoc fa tants anys, Déu meu. Bueno, sí, sí que em fa, sí. Clar, dius, home... No, no, el porró s'agafa pel broc gros, no es diu així? Sí. Pel coll, no? No sé com es diu. Pel coll, no sé com es diu. El tema és que jo penso que el del violista diu, hòstia, tio, jo he après a tocar un instrument, no? Jo estic fent la part difícil de la foto. Només havies d'emborratxar-te. Tu només havies d'emborratxar-te. Només havies d'agafar el porró i ni això, tio. I no, jo pensava, dic, no sé, potser el 85 s'agafaven així els porrons, però crec que no, crec que no. No, no, ja et dic jo que no. No, no. A la mateixa notícia també hi havia una idea curiosa, no?, per part del diari Avui. Aquesta tarda, el diari Avui, que avui celebrava el seu 9è aniversari, ha inflat un globus a la plaça Catalunya. L'escriptor i periodista Josep Maria Espinàs s'hi havia d'enlairar, però a les 6 de la tarda els tècnics han aconsellat de suspendre el vol a causa del vent. Certament no pintava bé, no? Ha vingut Mari Sempere i tot, a veure si havia d'animar el personal. Aquí anava a trencar una ampolla de cava al globo, com si fos un vaixell. No ho sé. I l'ha rebentat. Jo crec que quan hi havia diversió, la Mari Sempere floria. Apareixia. Sentia del clavegaram, no? Pop! Va, ja el tinc, amb una ampolla ja sense tap. Ningú sabia d'on havia tret. Clar, això de matar Espinàs, jo reconec que la idea de sacrificar un escriptor consagrat per Sant Jordi, els déus literaris, té el seu poder i la seva coherència. Però com no se'ns ha acudit fins ara? Veus? Clar. O sigui, idea que llences des d'aquí, no? Endavant, endavant. Clar, perquè jo, el porró, el violí, hem fet moltes coses ja, crec que hem de començar amb el sacrifici humà, però per reprendre una mica amb la llegenda de Sant Jordi. Amb la llegenda de Sant Jordi. O sigui, cada any l'autor més venut se'n va en globus i apareix on apareix. Exacte. I se li fa una estàtua a plaça Catalunya i ja està. I any següent. Doncs mira, i l'Espinàs no es va poder enlairar. No, a veure... Perquè l'Espinàs no és de... No era d'anar per la troposfera. El va punxar ell, el globo. Estava allà assegut a gel·lo. Possible, sí, sí. Clar, és una pena, realment, perquè hauria pogut escriure llavors Espinàs a peu cap a la UCI, no? Un llibre que crec que també tindria molt de sentit. Perquè ell hi hauria anat a peu, segur. Sí, senyora. Estaria rebentadíssim i a peu. Val, aquell mateix any a TV3 es feia un espai d'animació molt bonic anomenat Microclip.
El feia Joan J. Guillén. Voleu sentir com internet us ha alterat la percepció del temps per complet? Sí. Endavant. Careta. Això encara no és l'espai en si, eh? No, la careta dura 17 segons. Per què? Oh! Bueno, perquè mirar un senyor teclejant, aquella por ens fascinava molt. Que tenim la meitat del títol i l'altra meitat. Microclip. I ara comencem. Ei, un moment. Però ara, això, jo t'ho explico. Això era com un acudit gràfic que es feia en el Telenotícies. Com els acudits que hi ha en els diaris. Pots parlar més lent, Toni, perquè acabarà... Sí, clar, veig que necessito omplir més temps. Mira quina meravella, és un cavall, és Sant Jordi. Clar. És un Sant Jordi. Que maco. Mira, mira, mira. Amb el drac. Oh! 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 El tema és... Mata'l, mata'l! Oh! Mata'l! Per favor, prou! Tindré al·lucinacions. M'imagino gent a casa seva cridant, això és real, això és ficció, no? Com va? La ciència està anant massa lluny. Mira, i ara estarem una estona així, d'acord, com per insistir, perdó per l'espoiler, que el drac és mort. Sí. Perquè a la gent, si no, no li quedava clar. Guillén, al final la firma de l'autor. Però quin programa és aquest? Quin programa és aquest? El programa per fer dibuixets. Per fer els dibuixets. Però li ensenyo això als meus fills i es desmaien. És com veure Tron, la perilla, no? Mare meva, mare meva. És igual que TikTok, jo no sé què us passa. El mateix ritme. Però jo, què preferiu? Encara continua? Sí, sí, sí. És que acaba d'acabar ara. Ara ha acabat. Perquè abans assaboríem les coses. Tot durava més. Sí, senyor. Excepte el sexe, que dura el mateix. En el meu cas, com a mínim. Les coses s'assaborien. Clar que sí. Parlaves pausadament, els espectacles s'aplaudia, hi havia pauses, i ara és aquesta bogeria de tot ràpid, tot ràpid, tot ràpid. Tot fungible. Agraeixo acabar un vídeo i no haver-me de tallar les ungles al final, vull dir, perquè ja han crescut durant el moment. Jo agraeixo que el progrés m'hagi deixat el cervell fet una crispeta i que tot sigui més divertit. Això ho agraeixo. Doncs no. Doncs no. No, no, no. Slow life. Slow life. Slow, slow, exacte. S'agrada. A l'arxiu m'he trobat amb imatges de quan Sant Jordi era encara una diada de reivindicació pel català. La Crida a la Solidaritat ha aprofitat l'ambient del carrer per fer dues accions en la seva campanya de normalització del català. Després de pintar de color rosa algunes tanques publicitàries escrites en castellà, tres militants s'han penjat amb cordes de la façana d'uns grans magatzems a la plaça de Catalunya i han desplegat una pancarta. També han llançat octavilles cap al públic que mirava. Els tres joves pensen passar tot el dia penjats de la façana. La Crida ha insistit que no és una acció contra aquests grans magatzems, sinó que només han aprofitat el fàcil accés a la façana i la quantitat de públic que hi ha. Ah, molt bé. Molt bé. Han volgut deixar clar que no són anticapitalistes, que només són catalanistes. Que sapigueu que si fóssim espanyols estaria tot ok i que nosaltres a tope amb el Corte Inglés. Sí, sí, que es continua dient el Corte Inglés, eh? Sí, no, l'he canviat. Però aquest noi farà segur que sa mare digui, on vas? No, mama, tranquil·la, vaig al Corte Inglés. I per què portes l'arnès a escalar? Deixa'm, sempre que sabràs tu. Jo trobo que es fa poc, no, això, ara de penjar-te el Corte Inglés, com a gest expressiu, no? No a la guerra, em penjo el Corte Inglés, guanya el Barça, em penjo el Corte Inglés, hi ha massa cua al Corte Inglés, em penjo el Corte Inglés, no? Que ja estic allà. Perquè era més accessible, suposo que després van posar allò, aquelles punxes pels coloms. Sí. I ara llavors ja no s'hi enfila ningú. No, si un català veu punxes de coloms ja no s'hi posa. No, no, no. Per aquí no. Per defensar la llengua, no. Fins aquí no. No, que faré un set als pantalons. No, home, no. I amb el braç, foc als ulls i cap a casa, que aquests pantalons són bons. Val, ara he editat una mica aquest vídeo, d'acord? A veure si us crida alguna cosa a l'atenció. Repassem els títols destacats del Sant Jordi del 89. El menú literari d'aquest Sant Jordi ofereix moltes novetats. Una de les més esperades és l'última novel·la de Quim Monzó, La magnitud de la tragèdia, d'Agustí Alcoverro, de Manuel Joan i Ariñó, d'Àlex Susanna, d'Eduardo Mendoza, de Vladimir Bartol, de Tom Wolf, de Jesús Moncada, de García Márquez, d'Alberto Moravia i Artur Miller, de Salman Rushdie, dels germans Marx, de Josep Albanell, de Kapuscinski. Tot un munt de possibilitats ben diverses per al menú literari de Sant Jordi. Bon profit. Carai. Està bé, està bé. La veu en off no diu una tia ni de casualitat, no? No existia. Les autores es van inventar l'any 90. Totes, alhora. Jo estava tan pendent de la metàfora culinària
A veure, és que tenia... Que l'he trobat tan ben trobada. Molt ben trobada. Que llavors no he estat pendent de si hi havia autors o autores. Anem a posar una tia vagant pel menjador, no? Aquí, entre les peres i no sé què. Realment, l'any 89 sembla que l'única autora que venia alguna cosa per Sant Jordi era Anna Frank. Ah, sí? Que surt al vídeo. No diuen el seu nom, la veu en off, però surt. Surt Anna Frank. Això ho tenim. Però no va signar aquell any. No va signar aquell any. Clar, per uns temes. No va... No? En fi. És complicat. Bon Sant Jordi, si no ens veiem abans, Maria. Igualment. Gràcies a la Maria Rovira. Aka Oye Sherman. És el moment de connectar amb els serveis informatius de TV3 per saber els titulars de les 9. Toni Cruanyes, endavant. Bona nit. Els bombers han donat per controlat l'incendi de Portbou i de la Catalunya del Nord i treballen amb la previsió de poder-lo extingir entre demà i demà passat. Fins a aquests moments, el foc ha cremat un total de 800 hectàrees, de les quals 111 han estat a l'Alt Empordà. Ho explicarem amb una mica més de detall a partir de les 9. En tot cas, és una bona notícia pel que fa a l'extinció d'aquest foc. D'última hora, Emmanuel Macron ha reconegut que la reforma de les pensions era necessària, però no ha convençut l'opinió pública. Proposa un nou pacte social per millorar les condicions dels treballadors. De fet, el president francès s'ha dirigit aquest vespre, fa uns minuts, al País, en un discurs televisat, en horari de màxima audiència, coneixedor que a l'opinió pública no li és favorable en aquests moments. Mm. Citoyen de la France. Sí. No? El to era més o menys aquest, eh? Ei, però m'ha sortit com el Franco. Fixa't tu, sí, en un referent que ens són, eh? Bueno, espanyol és tot. Quin referent vols que tinguem? Jo ara vull un microclip. Ara vull un microclip. De les notícies, clar, de Macron, cap aquí, cap allà... Toni, si estàvem repassant que al Telenotícies dels anys 80 hi havia com acudits gràfics com en els diaris, però estaven fets per ordinador de manera molt, diguem-ne, rudimentària. Intel·ligència artificial d'aquella època. Bueno, més artificial que altra cosa. Més artificial que intel·ligència. No, de veritat, feia molta gràcia. Feia un microclip i era l'acudit del dia i durava com 3 minuts. Sí, o 3 hores. Crec que hauries de reinventar-ho, Toni. Les coses anaven molt més lentes abans, eh? Sí, sí, es feia el santoral, també. No sé, tu no ho recordaràs. No, clar que no, no havia nascut. No havies nascut? No? No et passem, home, eh? Sí, no sé, no sé. Sí. No havia nascut. Jo he vist vídeos de... El Salvador Gius feia el Telenotícies i feia els Sants del Dia. Jo he vist Això havia de ser finals dels 80. Exacte. Sí. No? Jo sóc del 90. Oh! Jo del 90, eh? Oh! Ai, no, quin... Bueno, dic... Déu meu. Demano disculpes des d'aquí. Sí que... Déu meu, la gent dels 90. En fi. Ara, jo recuperaria el santoral, també. Li feia molta il·lusió a Salvador Gius. Bueno, no? Doncs en Marc Serrats ve carregat de sants avui. Ah, sí? Sí. Feu vosaltres el santoral, eh? Jo me l'estalvio. D'acord? Perfecte. Gràcies, Toni. Fins a les 9 en punt al Telenotícies. Gràcies també a Oye Sherman. Tornem de seguida amb en Marc Serrats. Gràcies. Gràcies. Benvinguts de nou a Està Passant. Ens acompanyen Marc Serrats per parlar... Ei! Bona nit. De les seves coses i dels seus escuts. De les meves coses, molt poc. Jo parlo de Catalunya i de grafisme. Bon dilluns a tothom. La setmana passada l'escut guanyador va ser el de Ripollet. Preciós. Ah, sí, molt maco. Un escut... A mi m'agrada moltíssim perquè és un escut que t'ensenya el procediment per fer nuggets de pollet. Dius, agafes el pollet aquest i veus aquestes dues boles... I... Nuggets. Avui, però, en motiu de Sant Jordi, parlarem de sants, perquè la de sant és una feina que s'està perdent, tio. Sí, senyor. Que ja no... Ara aquesta feina, aquesta feina tan bonica d'anar pel món així com d'interrail, i parar un lloc i dir, a veure, on hi ha un nen leprós? Aquí. On hi ha un nen leprós? Pam, curar-lo i dir, a partir d'avui, diré a la gent del poble, a partir d'avui ja està, aquest municipi està patrocinat. Ja no és la Muga, ara és Sant Llorenç de la Muga, sponsor. Enganxina i com a l'Spotify Camp Nou, el mateix. Sant Llorenç curava leprosos? Jo què sé, aquesta gent feia tots una mica el mateix. Els sants curaven. Els sants curaven. Feien miracles. Si no fas un miracle no et poden fer sants. És veritat. I ara ja no en queden molts requisits. No en queden saps per... Bueno, està en procés Joan Pau II. Ah, sí? L'ex-papa. Però és com que se'n facturen menys, no?
No ho sé. Jo crec que és culpa de la globalització. Molts fronts oberts. Amb lo maco que era que algú tragués el dimoni de dins, no? Així, de forma, de manera artesana. Sí, sí, sí. Un exorcista de proximitat, quilòmetre zero. Bé. Et treu el dimoni, però notes que hi ha un carinyo amb el dimoni. Tu em posaries una cada ambulatori, no? Segurament. Exorcista és una feina que a mi m'hagués agradat fer, en realitat. No passa res, comencem amb Cutrescut, sisplau. Endavant. Endavant. Exorcista, això no està al guió, però ara m'ha vingut. Exorcista és una feina que és com que és violència, que està bé, però estàs fent com algú bo. Bueno, violència per què? És com la policia, però estàs fent algú bo. Saps, al final. És igual, com he dit, avui és el primer dia de la lletra S, perquè als municipis catalans, als països catalans, hi ha més S's que a una carretera secundària d'Osona un divendres a la nit, vale? Anem avui amb els municipis esponsoritzats per sants. Sants i santes, només. Aquells indrets on les rockstars del passat van anar de gira, deixant una empremta amb les seves aficions, les coses que bonament feien. Com, per exemple, anem a Sant Andreu de la Barca. Veurem que una de les aficions de Sant Andreu era dur la seva barca a llocs amb menys aigua que la nevera de Boris Yeltsin. Vale? No hi ha aigua? Aquí no hi ha res. Carai. Aquí no hi ha res. Sant Andreu de la Barca és Baix Llobregat, no? Molt baix. No hi ha ni un riu? Jo potser hi passa... Ni el Llobregat? No hi ha res. Passa, però com Sant Tomàs, jo no el veig. Jo no el veig, el riu. De fet, fixeu-vos, hi ha un indicador a l'escut. Fixeu-vos que la barca no té ni veles. Vol dir que Sant Andreu la portava arrossegant. Va arribar així a Sant Andreu. Hi ha sants amb altres aficions, per exemple, a Sant Llorenç, i ho podem veure si observem els escuts de Sant Llorenç de Savall, Sant Llorenç d'Hortons, Sant Llorenç de Morunys i Sant Llorenç de la Muga. El tio era un geni de les barbacoes! Com de bo! Com de bo has de ser fent barbacoes perquè tot arreu et recordin pel mateix. Els miracles, una puta merda. Va matar tres persones que només tenien un herpes. Ara el xurrasco, tio! El xurrasco de Sant Llorenç, increïble. Però que no, que era ell el qui el van rostir. El van rostir, el van fer xurras com ell. El pobre Sant Llorenç el van cremar amb una graella. El van cremar amb ell? Sí. Ah, hòstia. És més, diu la llegenda que ell mateix va dir ja estic fet, ja em podeu donar la volta. Hòstia, puta de bo, no ho sabia. Això ens explicaven a catequesi. Després dormíem molt bé, després. No traumatitzava gens. Eren altres referents, referents. Hòstia, jo pensava que era ell que feia les barbacoes. Que no, que fa referència al seu martiri. No passa res. Bueno, em sap greu, Sant Llu. A Mallorca, però, hi ha una variant de Sant Llorenç, que és Sant Llorenç d'Escardassà. Sí. Què és aquesta postura, tio? També hi ha una graella, també? És un somier, això. Ah. Aquesta ploma i aquest card, què acaben de fer, tio? Què acaben de fer? Doncs acaben de fer, ja t'ho diu el nom del municipi, Cardassà, acaben de fer. Sí. Estan ja fumant. I aquí pugem al termostat, vull preguntar de quin pal devia anar Sant Martí perquè un municipi es digui Sant Martí de Sesgaioles, pregunto. Sant Martí de Sesgaioles, sí? Potser pensem que per Sant Martí es mata el porc, i potser el porc era una miqueta Sant Martí, també. L'escut del municipi és... un cavall. No ho sé. No sé molt bé què és una gaiola. Bueno, de veritat, vull dir, no sé... No ho sé, no és un cavall. I Sant Martí era humà. No passa res. Continuem. Lo del cavall no em deixa de fer sospitar, no passa res. No ens encallem. Què més podien fer els sants que anaven pels llocs? Doncs morir-se. Vale? Els sants eren gent molt avesada a matar-se. El martiri era el seu fast pass, com de PortAventura, per anar amb els col·legues, ja que estaven tots a dalt esperant-los. Bueno, no és que els agradés que els matessin, els mataven per cristians, justament. Anaven a buscar una miqueta. I a causa d'això hi ha un poble que directament es diu Sant Mori. Quin sant era el que va venir aquí? No ho sé, però és probable que mori. Doncs és igual, tu posa el nom del poble aquest, dibuixa una mica els catxarros amb el que el vam matar. És que, a més, els mataven de forma molt estranya, no? És per posar els genolls, això, i fotin la llança. No vull ni saber què són aquestes andròmines. Tot i que també hi ha municipis on es cremaven els sants de forma més tradicional, com a Sant Fruitós del Bages,
He de dir que aquest escut no està aprovat encara, no està aprovat, però no ens l'estem inventant, és una proposta. Sí. L'estan a punt d'aprovar. No cal ajuntar molts punts per saber com van matar aquest tio, eh? Sí, sí, sí. No cal ser tampoc molt avispat. Es veu venir, suposo que per això altres sants no anaven tan de bones. Fixem-nos, si no, amb l'escut de Santa Margarida i els monjos, que direu, això què és, un drac? No, són els monjos, tampoc, és Santa Margarida, vale? No, no és Santa Margarida, un drac. I ho sé perquè a Mallorca hi ha un altre municipi, vale, que es diu Santa Margarida, i quin és l'escut? Ensenya-m'ho, posa'm-ho! Un no, drac, no, també. Un altre drac? Hi ha la confirmació de que el drac era Santa Margarida, per tant, Sant Jordi, què va matar a Santa Margarida? No, home, no. Em sap greu trencar infàncies. No fotis. Deixa'm acabar molt ràpid, Toni, molt ràpid. Vull acabar amb un municipi que representa clarament l'escut a la realitat del municipi. És Sant Cugat del Vallès, que tenim aquí una casa guapíssima, amb dos claus, una per tu i l'altra pel servei. I ja està. Per part meva, això és tot. Voteu! Voteu! Visca Sant Cugat del Vallès, visca tots els sants, clar que sí. Gràcies a Marc Serrat per acompanyar-nos. Us deixem amb el Telenotícies, tornem demà a partir d'1:15. Adéu-siau.